I Chasne és una dona, és una germana, xicoteta, una germana gran, és parella d'algú, és estudiant, és treballadora, és il·lustradora, és moltes coses, però sobretot és dona. I crec que és de lo que estic més orgullosa. Alguna il·lustració que me cridara l'atenció... Bueno, i potser la primera que vaig fer seriosament ja té 10 mesos aproximadament, no? Data d'agost, potser de l'any passat, però crec que el punt d'inflexió per a mi de realment sentir una punyalada a l'estómac fent-la i en acabat de fer-la i encara avui, al contemplar-la, és una que fiu a principis de febrer o així, que es diu El pardal i la gàbia, i té un significat personal per a mi molt gran, perquè té a veure, a banda de moltes altres coses de tipus totalment personal, té molt a veure amb el meu passat, no? amb la cultura que em va inculcar ma mare, amb una cançó de Miquel Laboa que encantava ella, no? per a dormir-me, que parlava, era una espècie de moralina, no? que parlava d'un pardal, de tallar-li les ales, no? Chorí a chorí es diu, i bueno, per a mi és una... jo crec que el més fort que he viscut dibuixant. Què hauria de ser l'art? Bé, jo crec que jo no estic per a res en disposició de dir què hauria de ser l'art ni de definir-lo. Què hauria de ser l'artista? Sí, perquè considero que això ja és més humà, no? L'artista al cap i a la fi ja no és un concepte, és algo totalment material, no? Estem parlant d'una persona amb unes certes habilitats que comunica certes coses. En aquest sentit, bueno, sí que puc dir-te la meva visió personal del que hauria de ser un artista. Jo crec que un artista hauria de ser sobretot un artesà, és a dir, una persona que treballa amb les mans igual que qualsevol altra persona, no? Igual que un fontaner treballa amb les seues mans per arreglar coses que jo, sincerament, no puc arreglar, no? I necessite de la seva ajuda per a poder solucionar-me certs problemes. Considero que també que l'art o el treball de l'artista hauria de servir per a d'alguna manera plenar alguns buits que tenen les masses, no? En algunes preguntes existencials, altres coses, simplement pensaments, reflexions, mancances en general, emocionals, sentimentals, materials també, de tot tipus. I penso que l'artista o l'artesà, com m'agrada dir a mi, hauria d'encarregar-se de donar resposta a aquestes coses o simplement una cosa molt més senzilla, fotografiar-les. I per què creus que se dona moltes vegades aquesta típica visió romàntica de l'artista allunyat de la societat, com diria Baudelaire, l'albatros aquest que està volant per damunt de la societat, aïllat de la societat? Què opines d'aquest fet? Jo crec, sincerament, que sí està bé allunyar-se momentàniament d'allò que vols o allò a lo que te dirigixes o allò que vols representar, està bé, igual que, per exemple, un científic pot allunyar-se d'un objecte d'estudi per a després tornar a apropar-se, no? Jo considero que cert allunyament és bo, però no un allunyament, diguem, per se, un allunyament perquè sí o perquè sóc diferent, el món no em comprèn, no comprenc el món. Jo, sincerament, fugisc moltíssim d'aixòs tòpics, perquè em pareixen clitxes absolutament ridículs, i ho dic sense mossegar-me la llengua. Jo considero que, bé, soc sociòloga també, i un científic social, no, el que fa és allunyar-se moltes voltes de la societat per a desnaturalitzar o tractar de desnaturalitzar aquelles coses que tenim naturalitzades, en gran part per l'alienació, no? Ens fa naturalitzar moltes coses de la societat, tot, des d'aquest pinzell fins a qualsevol fet que m'hagi passat durant el dia o durant ma vida, no? I allunyar-nos per intentar desnaturalitzar-los, per intentar imaginar, posar-nos les ulleres de la realitat, de l'objectivitat i dir què és això que tinc tan naturalitzat? Això és molt interessant, però després hem de tornar a això, perquè si no ens enclaustrem en una espècie no sé, de dormitori de la superioritat. Estem en el món ideal, en el món de les idees platòniques, i fugim del món material, que al cap i a la fi és on vivim i on anem a morir. Què m'empenya
m'ensenya a il·lustrar la necessitat de comunicar, és una necessitat imperiosa. Vull dir, de la mateixa manera tinc potser les habilitats, bueno, això ja depèn de l'opinió de cadascú, però tinc l'habilitat de comunicar mitjançant la representació en paper, diguem, però si tinguera la manera de comunicar-me mitjançant la música o mitjançant, jo què sé, qualsevol tipus d'acte humà, el gastaria també. Vull dir, al cap i a la fi és un mitjà, per a mi és un mitjà, no és una fi en si mateixa, sinó el que m'empeny realment és necessite comunicar coses personals i col·lectives. De fet, a propòsit d'això, també escrius, no? Sí. O comprens igual que el fet d'il·lustrar, no? Totalment, per a mi són totalment complementaris. No sabria dir-te què elegisc abans. Sí que puc dir-te on he estat més temps de la vida o a quina cosa he dedicat més temps de la meva vida, que és indubtablement a escriure. Porto tota la meva vida escrivint. No he tingut, diguem, cap autorrepressió cap a l'escriptura, perquè sí que era una cosa que, diguem, que no tenia tant de complexe, si se pot dir d'alguna manera. I realment el que estava buscant era comunicar-me constantment, no? Intentar explicar des d'emocions fins a, doncs, com he dit abans, fer una fotografia d'un moment, d'un lloc, d'una realitat, d'una circumstància, i la il·lustració per a mi és exactament el mateix. Són dues maneres de fer-ho. Com em sent? Caòtica, frustrada, rabiosa, inquieta i crec que amb una miqueta d'ansietat. Aleshores és com un treball de sincerar-te amb tu mateix, un treball costós, el remat? Sí, és costós. És costós tècnicament perquè sóc autodidacta i és costós sobretot, més que tècnicament, conceptualment, pense, perquè a nivell de contingut, no, de la substància, és difícil. És difícil perquè moltes voltes, a més, com he dit al principi, soc dona per davant de tot i és el que vull transmetre-li a tot el món, no? Que soc dona i tot allò que comporta ser una dona avui dia, així i en aquestes circumstàncies, no? Aleshores, n'hi ha moltes coses que no són fàcils. De la mateixa manera que no és fàcil de digerir moltíssimes constriccions socials, per exemple, que a mi me limiten, o a qualsevol dona, no soc ni una heroïna ni una víctima impressionant, soc una dona com qualsevol altra i estem molt constrenyides socialment, estem molt limitades en moltíssimes coses i superar aquestes limitacions, aquests sostres de vidre que s'anomenen, és una feina molt difícil, no? Empoderar-se és molt difícil. I per a mi traçar línies, traçar pinzellades és una manera d'empoderament. Allò que estic, no per la tècnica, evidentment, sinó per allò que estic intentant explicar. És una forma per a mi d'empoderar-me i això no és un camí de roses, per a res. És difícil. Paga la pena? Clar que paga la pena. Com definiria la meva obra? Millorable. Però sobretot, bé, a nivell de gènere, sincerament, no sabria dir-te a on està. Crec que no es pot encasellar. Sé que acabo de dir una frase molt, molt cliché. No es pot encasellar, soc especial. No és per res, simplement perquè toque d'ací d'allà d'on me ve. N'hi ha moltes coses, faig il·lustració molt narrativa, no? Per exemple, en el que estic fent ara, amb el projecte editorial que tinc, amb una altra escriptora i demés, doncs sí que té un caire més narratiu, però n'hi ha moltíssimes coses que són purament conceptual, no? Que no és, si bé no és abstracte ni molt menys el meu estil, sí que és de veres que el més important per damunt de tot és el concepte, allò que es transmet, no? Aleshores vaig una miqueta ballant entre dues aigües, però no considero que toque molts més estils ni gèneres. Doncs vaig a contestar per parts. Molt, molt interessant aquesta pregunta perquè, sobretot la segona. Respecte a allò primer, em preguntes per què faig dones lluitant. Considero que una part de mi és una dona que està lluitant constantment
contra les seues pròpies contradiccions, contra les contradiccions externes que intenten clavar-se dins de mi, contra la societat sencera, contra el sistema, però no crec que siga una cosa particular meua. Pense que és una cosa totalment, si bé no col·lectiva objectivament, sí que és molt intersubjectiva, no? Potser moltes dones no ho comparteixen entre elles perquè no estan organitzades o per qualsevol altra raó, però és algo totalment intersubjectiu. Tothom ho té dins i només cal fer aixina per a que ho traguen, no? Això és una cosa que totes tenim, una dona lluitant. Pot ser que siga més valenta, que tinga més èxit, que fracasse, que tinga més por, que siga més feble, que tinga més recursos materials o intel·lectuals per a no fracassar en aquesta lluita, però el que tinc molt clar és que totes són dones que lluiten. La meva mare és una dona lluitadora, la meva àvia ho era, la meva veïna ho és també, la dona a la que li compra el pa tots els matins és una dona que lluita també. Aleshores no és per a res una cosa especial meua, sinó eixe procés d'empoderament que tinc mentre treballo, que explicava abans, pense que és totalment allò que al final, sense voler, acaba representant, no? Una dona que lluita. Després em preguntes per què no m'autoretrate, no? Per dir-ho així. Sí, és de veres que n'hi ha pintores i il·lustradores a aquest país que diuen o justifiquen l'autoretratar-se constantment com una espècie d'estudi tècnic constant o una espècie d'estudi, autoestudi emocional o alguna cosa així. I ho respecte completament, però a mi no m'agrada. Sí, ho he intentat i ho he fet un parell de voltes o 3. Potser per simple curiositat, no era res que em cridara ni hi havia una musa i darrere que s'anomenava Itxasne dient-me dibuja-me. No era per a res així, no? Simplement ho vaig fer per curiositat i sí, per una curiositat tècnica sobretot, més que d'un altre tipus. Però el que vull és dibuixar quantes més varietats siguin possibles millor. Precisament per la millora tècnica crec que no hi ha res millor que intentar dibuixar diferents anatomies facials, diferents textures de cabells, vull dir, crec que això és el que tècnicament ho enriqueix molt més que estar sempre dibuixant-se la mateixa cara. I a banda també per una qüestió de contingut i de significat, vull dir, la meva obra pretén ser de tot menys egocèntrica. És una cosa que no és el món entra dins de mi i el que jo li transmet al món sóc jo mateixa en forma de fada, d'estrela o d'arbre. No. Intenta retratar les coses, intenta retratar-les per a la gent. Intenta que qualsevol persona es pugui sentir identificada. Aleshores no tindria molt de sentit que estiguera completament, immersa en mi mateixa. No m'agrada transmetre aquesta imatge. No crec que sigui la meva feina. Molt important. Si bé intenta ser una miqueta tàctica també, no? Amb el nivell, potser, de consciència social que n'hi ha en general, tant en homes com en dones, com en qualsevol persona. Intenta ser una miqueta tàctica, és a dir, sí que n'hi ha certa part de subversió, n'hi ha una miqueta de cal, però després n'hi ha una miqueta de sorra també. Per què? Perquè sí és cert que la societat no està preparada per a destapar de la nit al matí tots els tabús i trencar amb tot, de repent, amb tots els codis de valors i amb tot el pensament dominant d'aquesta societat, d'aquest sistema capitalista i patriarcal, però sí que considero que podem anar fent xicotetes pinzellades, pinzellades que siguin com una espècie de remoure consciències, que de dir, per què m'està molestant la sang? Per què me molesta veure una dona ple de blaus a la cara, per exemple? Si segurament li ha passat a la meva àvia, o segurament li ha passat a la meva veïna, o els crits que vaig escoltar l'altre dia a través d'una finestra podien ser perfectament o representar perfectament una escena així, no? És una cosa totalment quotidiana i pese a ser quotidiana intentem evitar pensar que existeix, no? Aleshores, sí m'agrada fer xicotetes pinzellades de volta en quan. Està molt estudiat, encara que no ho parega, no és una cosa superespontània ni molt menys. És una cosa que el nivell, de subversió que imprimisca a les obres sí que és una cosa que està estudiada, perquè no m'agradaria rebre un efecte contrari
rebre un rebuig que fora absolutament impossible fer pedagogia de gènere entre la societat, que jo considero que és superimportant i més en aquests moments, en aquestes conjuntures tan cruels i tan difícils per a les dones. Aleshores, pense que és important imprimir sempre una part de subversió. Com? Doncs això, no? Intentar trencar tabús d'una manera que no siga, aparentment no siga radical, però realment ho està sent, perquè està buscant, sense voler, l'arrel del problema, que és el significat real, no? De ser radical, al cap i a la fi. Això, una dona davant d'una mà amenaçadora, una dona amb blaus a la cara i a les cames, una dona damunt d'un pou de sang, no? Aquest tipus de coses crec que és molt important, no? O, per exemple, la menstruació. Vull dir, n'hi ha moltíssimes coses que intentem evitar pensar que existeixen, però ahí estan. Aleshores, d'una manera, no gaste la ironia, no gaste l'humor, quasi mai, però sí que intente gastar aquest realisme, aquesta cruesa, per això dic que estic rabiosa moltes voltes quan estic creant, perquè intente mostrar la part més lletja, potser. L'opinió que tinc de l'amor és de l'amor romàntic, almenys, de l'amor, diguem, en relació amorosa, no tant el fraternal o paternofilial o maternofilial, ni així, no? L'amor romàntic de parella pense que és un mite, absolutament, que és una cosa que hem d'aprendre a deconstruir. Però no és una cosa exclusiva, pense que hem d'aprendre a deconstruir totes les construccions socials relatives a les relacions socials, a les relacions que tenen un marcat component de gènere en aquestes relacions. Pense que totes aquelles han de deconstruir, s'han de destrossar completament i tornar a construir-les, no d'una manera artificial, ni molt menys, sinó d'una manera sana, creadora, alliberadora. Pense que no tinc capacitat com a individu d'explicar-ho, però sí que considere, com a Itxasne, que l'amor romàntic mata, és dur, és violent, anul·la, és moltes coses que no són bones. No soc una persona romàntica, però sí que considero que soc una persona emocional, no? Crec que hauríem d'intentar reivindicar més les emocions i els sentiments per se, i no tant el romanticisme, que és al cap i a la fi és un constructe i crec que dels que més mal han fet en tots els sentits, artísticament i a nivell de la vida de les persones. Aleshores, bé, no és contraposar un tipus d'amor a un altre, sinó simplement totes les formes d'amor, intentar deconstruir-les i construir-les de manera lliure. Crec que no és allò que més ha marcat la meva obra. N'hi ha alguns treballs que sí l'han marcat. Per exemple, el projecte de llibre que tinc i que es publicarà a finals d'any amb una escriptora meravellosa, postfeminista, sí que té l'amor com una cosa molt central, no? És evident que és una cosa superimportant o que marca moltíssim la biografia de les dones i de les persones. Però per a mi concretament crec que n'hi ha altres coses que em mouen més. Em mou més el desamor, em mou més la injustícia, em mou més, no sé, la ràbia, l'empoderament en general respecte a qualsevol àmbit de la vida que no tinga necessàriament a veure amb la relació amorosa o amb l'experiència amorosa. Si em sent satisfeta o... Bé, no em sent satisfeta. De fet, una de les coses que he dit quan estic creant és que sent frustració constant, però té a veure moltíssimes coses, no és una qüestió només tècnica. La frustració constant és necessita dir més, necessita anar més enllà, no? Sent que no puc representar tot allò que voldria, veig 1.500, 2.000, 3.000 coses al dia que m'agradaria representar i no puc. No puc perquè tinc una limitació tècnica evident, perquè sóc autodidacta, mai he estudiat dibuix, ni pintura, ni belles arts, ni absolutament res. I bé, en aquest sentit sí que noto una limitació, però crec que la limitació més gran la tinc jo mateixa amb diguem,
una espècie de complexe, no? De dir, jo també sóc una persona normal, jo no sóc la dona més empoderada del món. Jo sóc una persona amb moltes limitacions, amb moltíssimes contradiccions, i no tot em costa el mateix de representar. N'hi ha coses que per a mi és res, facilíssim. N'hi ha altres coses que directament no veuen la llum. El meu propòsit en la vida és esdevindre útil, molt més útil, a la societat, de qualsevol manera. Vull dir, em dona igual escrivint, comunicant en un mitjà de comunicació, en una associació de veïns, on siga. Però vull servir a la societat, vull especialment servir a la classe treballadora, i m'agradaria poder ser útil. Crec que no tinc un propòsit formalitzat, un propòsit que siga mi projecte de vida, no? Vull tindre una casa, un garatge, un marit, 2 fills, 2 gossos i 3 gats. No té res a veure amb això, o X lloc de treball en qualsevol empresa. No busque una cosa així tan tancada, entre altres coses perquè les contradiccions en les que estem caiguent ara mateix al sistema capitalista ens impedeixen completament tindre una visió de futur. Vull dir, els joves avui dia no tenim visió de futur. Entonces, en aquest sentit, tampoc sóc especial. Quina sorpresa, no? Simplement vull ser útil, vull sentir-me realitzada i dir el que estic fent va per bon camí. A un centre d'ajuda a dones maltractades, a un mitjà de comunicació, com ja he dit, mitjançant els llibres, la creació editorial, les exposicions, els tallers, que ne faig moltíssims. Me dona igual, de veres, o sigui, és una cosa que el mitjà no em preocupa massa, no? El mitjà. L'afici. Si el que faig és alçar-me tots els dies a les 8 del matí per a treballar 9 hores per a absolutament res, per a no donar respostes a cap de les meves preguntes o de les preguntes sobretot dels meus iguals, per a mi els meus propòsits en la vida no estaran complets. Que si la il·lustració m'ajuda, pense que sí. Pense que, per sort, una de les coses que estan fent-me encarar millor aquests propòsits, que van sorgint de manera espontània al llarg de la meva vida, pense que la il·lustració és clau totalment, no? Perquè m'està ajudant a donar resposta a moltíssimes coses i és una forma super fàcil i super senzilla de comunicar. És una cosa que no té l'escriptura. M'agradaria poder escriure articles totes les setmanes i que tothom els compartirà, però això no seria tan fàcil, no? Ara mateix una imatge, sempre no? Diuen que una imatge val més que 1000 paraules, però en concret, per la posició que té actualment entre les masses la il·lustració, pense que és un mitjà moltíssim més efectiu. Aleshores pense que la il·lustració sí està ajudant moltíssim, molt. Evidentment, com a il·lustradora, com a sociòloga, com a politòloga, com a escriptora, en tots els aspectes de la meva vida em considero, per suposat, de la branca crítica, això està més que clar, no? No m'agrada el que hi ha, no m'agrada aquest sistema, no m'agrada les condicions en les que viu la classe treballadora d'aquesta societat i, per tant, vull transformar-ho. I això, evidentment, és crític, no? Aquesta perspectiva del conflicte, no? De posar en un primer plano el conflicte per a tractar d'obrir o remoure coses per a que intenten fer-se preguntes de canvi o intents de canvi. Això crec que és superimportant. Que si pot ser un producte de masses, considero que sí. Vull dir, un producte de masses no té necessàriament per què ser Mr. Wonderful i les seves frases de psicologia barata positiva i no tenen per què ser les portades de revistes de moda femenina ni tenen per què ser les il·lustracions de coses molt boniques, d'un món meravellós, idíl·lic, d'Alicia en el País de les Meravelles, no? Com moltes coses, no? Molts il·lustradors actualment. Pense que l'art crític, en totes les seues vessants, ha de ser un producte de masses.
no pot ser-ho, sinó ha de ser-ho, ha de treballar per això, si no, no és crític, si no, no deixa de ser el mateix, no deixa de ser art totalment idealista, art romàntic i art sectari i elitista al cap i a la fi. Ha de ser un producte de masses, és molt important. De què serveix, si no? De què serveix ser crític si no aconsegueixes absolutament res, si no tens absolutament cap capacitat transformadora? De què serveix? Pense que ha sigut, sense dubte, un ingredient importantíssim en la meva creació com a il·lustradora. Vull dir, igualment he estudiat també periodisme, vull dir, eixa vessant informadora, comunicadora, no? Escriptora, ha sigut superimportant perquè és el que m'empenya a comunicar coses i per suposat, vull dir, és superimportant, la sociologia i la ciència política m'han ajudat a comprendre el món molt millor, a banda de, per suposat, tot tipus de militàncies, no? Que m'han ajudat a evolucionar, a estudiar millor, a superar errors, a adonar-me'n del que no estava bé i el que no buscava. M'ha servit per a moltíssimes coses i la meva faceta com a sociòloga i politòloga, especialment com a sociòloga, perquè crec que el que faig és crítica social més que anàlisi política o solucions polítiques, crec que ha sigut super important. Eixa mirada sociològica, de la imaginació sociològica que diem els sociòlegs, ha sigut molt important perquè eixa, com he dit antes, eixa desnaturalització constant de tot allò quotidià, no? Que després intento representar, ha sigut superimportant per a mi. La gent m'ho diu moltes voltes, no? Que és molt costumbrista, no? És molt quotidià. A voltes fins i tot he fet simplement una xica prenent cafè. Què vol dir això? No és res més que un retrat social, no és absolutament res més que això. En aquest sentit, no té una cosa supertransformadora, però sí és un retrat social, no? De tot, del moment, en general, amb totes les construccions socials que desenvolten això, perquè prendre cafè també és una construcció social, i prendre'l de determinada manera i amb un determinat tipus de roba és una construcció social també, coetània. Aleshores, crec que sense aquesta mirada sociològica no seria capaç de comunicar igual. M'encanta que em facin aquesta pregunta perquè crec que he descobert moltes voltes que la gent va fent debats sobre mi i sobre el meu treball en diferents xarxes socials, no? És una cosa que em sobta perquè de sobte un dia dic vaja, fa 3 mesos van estar discutint sobre el prototipus de dona que dibuixava i sempre m'hauria agradat poder comunicar la raó d'això, no? També és cert que moltes de les crítiques al meu treball que he rebut han sigut de persones mig conegudes, per així dir-ho, no? Que tenen una grandíssima formació en belles arts, en dibuix professional i demés, i pense sincerament que pateixen d'una enveja molt patològica, no? Això m'ha passat moltíssimes voltes, entonces n'hi ha crítiques que rebutge completament perquè sé d'on venen, sé que venen de l'enveja elitista absoluta, degut a l'èxit o la popularitat que he agafat en 10 o 11 mesos, però després n'hi ha moltíssimes crítiques que han sigut clau, absolutament clau, per a transformar-me com a il·lustradora i com a comunicadora. I esta va ser una d'elles. No aquesta en concret, sinó adonar-me'n que això es deia, no? I que també una persona molt propera a mi em va plantejar una volta. Així sí que podem parlar de limitacions tècniques molt clares al principi, i n'hi ha 2 etapes molt diferenciades. Al principi tenia unes limitacions tècniques molt clares i això em feia centrar-me molt en l'estudi de l'anatomia de la dona, clar, doncs en els models per a dibuix que trobes en diferents pàgines, no? Tots els models per a dibuix són bastant prototípics. Això em va servir per a estudiar anatomia, però no per a comunicar el que jo volia, no? Ahí hi havia una clara diferència entre tècnica i concepte que per a mi era una miqueta frustrant, no? Era part de la meva frustració, de fet. Una volta m'ho van plantejar i m'ho van fer veure més clarament, vaig començar a canviar això una miqueta.
Sí és cert també que no menisc d'uns paràmetres molt exagerats. És a dir, no faig dones extremadament primes o que puguen ser desagradables de lo primes que estan, i tampoc faig dones extremadament grosses que puguen, diguem, transmetre una imatge que no considero que siga tampoc, vull dir que és una imatge insalubre també, no? Una miqueta, no és molt sana, vull dir, i no és per a res el que jo pense. Jo considero que qualsevol cos ha d'estar sense estereotipar i ha de viure sense estar estereotipat, estigmatitzat. De qualsevol tipus d'existència és vàlida. Això és molt important, molt, molt important. Però jo tinc les meves preferències. Tinc una preferència clara per l'activitat física, tinc una preferència clara pels cossos una miqueta masculins. Per exemple, no m'agraden els pits. Jo tinc molt de pit i m'agrada molt que les dones no tinguin pit, no? Busque coses molt contraposades a mi perquè m'atrauen moltíssim, moltíssim, però increïblement, no? Els cossos així una miqueta més masculinitzats m'agraden més, no? Més rectes i de més m'agraden més. I sí és cert que la majoria de les representacions que faig són una miqueta de gusto, que dic jo, no? De retrat. Aleshores, realment pense que no s'arriba a apreciar tant això, almenys en la segona etapa que dic, no? A partir de que m'adona i dic, què faig, no? I com és cert que per necessitats de l'obra i de la tècnica moltes coses han sigut pràcticament retrats, no es veu això representat tant, però quan baixa del retrat i se representa una miqueta més, si es fixeu, no? Hi ha algunes il·lustracions que vos mostraré que tenen això que m'agrada. Tenen els braços carnosos, molt carnosos, perquè m'agrada, tenen la cara una miqueta carnosa també, perquè no m'agraden les cares primes, però després, sobtadament, no tenen pit. No? Tinc una miqueta de tot, els muscles bastant quadrats, no? Vull dir, n'hi ha una miqueta de tot. Sí que és de veres que no totes les dones són així, però és el que estèticament a mi el que més m'agrada, però no és una qüestió estètica de l'estètica és allò més important per a mi o què li pot agradar a la gent, perquè si fora per el que li pot agradar a la gent suposo que faria un 90-60-90, una 100C de pit i un maquillatge impressionant a la cara, i no és el cas, no és el cas.